Jo vaig intentar ser cantant. És a dir, ser cantant vol dir viure de la cançó. Però no me va anar bé. Jo tot sol podia viure, però més gent no. Com que van tenir un fill, i la veritat, va tenir un fill i no dona li de menjar res, bueno, tot el que em vaig dedicar a una altra cosa. Però mentrestant, ella en els recitals patia molt. Perquè jo, com que la memòria me falla, en el final m'acabava inventant la cançó. I llavors ella anava fent aquells ulls. Ningú se n'adonava de res. Clar, l'avantatge de no ser famós és que ningú es coneix la cançó. Per tant, tu vas donar, eh? I al final, què diu? Al final, si més o menys concorda, perquè, hombre, tu no ets parell, no aniràs allà. No te passa, per exemple. I un sap rimar, no? Per tant, prop, i colava, no? I llavors veies en Mariona. Per què diu? Fins que vaig tenir un grup de fans i llavors, quan no sabia ser jo, se cantaven ells. Molt bé. De fa, això s'ha de fer així una mica, però me'n vaig adonar que no era un problema només meu. Perquè això li ha passat en Enllac, en Serrat, eh? És que va fent... Callen, no? I no em fan així en el micro. Passa que ells, és que se'ls nota més. Perquè, clar, jo si en lloc de cala pos pala... Vol dir, ara què fa sa pala per aquí enmig? O fila. O fila. Sa pala. Sa pala o sa fila. Ara què fa sa pala? No, però en aquell moment, com que tot era interpretable, en el fons era igual, perquè deien, coño, quin tio, no? No entenen res, però això segur que aquí de dir vol dir qualque cosa. Jo quedava de puta mare, perquè... Tant discutia. Clar, diguessis el que diguessis. Sempre anava bé. Sempre anava bé. No, i ningú me va dir, coño, quina lletra més. Ja va. La Mariona, sí. Vas patir molt. Molt. Bueno, avui de... Però que cantaves allà o aquí? Aquí. A tot arreu. No, aquí, no, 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 no. Vaig fer molts bolos, eh? No us penseu que teniu aquí... Però aquí no t'entenem. Aquest és el tema. Sí, no, però m'enteneu o no? No, sí, jo sí. Jo entenc. Tu que tens mallorquí no l'entens, eh, collons? El que passa és que la tila s'està acabant la bateria. Sí, sí. Aquest és el problema. No, però si me fessis així, carinyo... Ara. Au, va, tira milles. Vinga, Roberto. Mira, això és una cançó a Sacala. Que descriu, diu, el que fem a Sacala, que és res. És a dir, jo quan vaig a la cala no feia res, només mi i... I llavors podreu fer la tornada. Què diu? La cala daurada. La cala daurada. A la posta del sol fa olor a figuera. Fa olor a figuera. I té color d'or. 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 Però jo em dic d'or. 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 Carles diu... No, ho dic perquè no sé si jo m'equivoqui, no? És que nosaltres mallorquins no deim d'or. Deim d'or. D'or. I diu... Sa cala daurada. Daurada vol dir d'or. Com no d'or, no d'or. Ho dic malament, eh? Torna-hi, eh? Perquè si no vols...
Sa cara daurada, sa posta de sol, el nul en figuera té cor. Perquè se'n diu cala figuera, perquè hi havia figueres, eh? Per això fa olor de figuera. Va, ara en sèrio, vinc. Vinc, vinc, va, digues. Que la matinera i tragina en armatge, o molts de pell colrada cap als bous que ja esperen. I a la cala de migdia, xipollatge en els nins rossos, bruns tenen els cossos en aigua de verdor. Me cago en sa puta, perdoneu, però ara som jo que m'he perdut. I a la cala de migdia, xipollatge en els nins rossos, bruns tenen els cossos en aigua de verdor amiga. I a la cala daurada, la posta de sol, fa olor a figuera i fecor. I retornen els bous i fins dormen els carrers pel bar calent que en bamba. I a la cala vespertina surten els lleuts de caça i mostren cremols de platges foranis de vacances ràpides. I a la cala daurada la posta de sol fa olor a figuera i de cor. Setmanes de duro i amor de borratxera. I a la cala matinera i tragina en armatjos, homos de pell colrada cap als bous que ja esperen. I la cala daurada i la costa de sol. Deixeu que sa pluja vos mulli.